A tu com a català ara mateix què és el que et preocupa? Pues bàsicament trobar feina. L'atur. La situación que estamos viviendo con el virus. La economía me da mucho miedo. Yo creo que estamos asistiendo a un recorte total y absoluto de libertades. Tothom estem esperant que passi alguna cosa, però tampoc fem res. Hi ha un guirigall de partits polítics que van a la seva. He estado en todas las manifestaciones, he ido a votar en el referéndum, pero creo que hoy hay que centrarse más en lo que afecta a las personas. Jo crec que això s'ha refredat molt, i s'ha refredat per culpa dels polítics. Què hem fet des del 2014 fins ara, a part de la pobra gent que està a la presó i tal? A part d'això, què hem fet? Què hem avançat? Al contrari, cada vegada ens collen més. Es una salvajada lo que está pasando sin un presidente que más elegido, ¿no? Aquí a Catalunya, encara que tinguin president, el rumb no el pot marcar, perquè li diuen, escolta, tu per aquí no, has d'anar per allà. Falten líders. Una cosa és ser líder, l'altra cosa és ser president. Alguien nos tiene que llevar. No és indispensable. De fet, moltes vegades sense president estarien millor. Com, per exemple, sense rei també estarien millor.